Què tal? Molt bona nit i benvinguts. Fa calor, però ja veus que seguim aquí impertèrritos. Unes bona nit pitiuses per seguir analitzant l'actualitat de lo que passa a Eivissa i Formentera. Hi ha un tema que ha sobrevolat pràcticament totes les nostres entrevistes, a part de la qüestió de la vivenda, que és el tema del consum de recursos hídrics, de l'aigua. Pràcticament està relacionat amb tot allò que hem anat parlant durant aquests mesos. I avui tenim una persona molt especial que m'ho pot parlar amb molta autoritat, ja que comptam amb un dels portaveus d'Aliança per l'Aigua. Rafael Tur, bona nit i benvingut. Bona nit i gràcies per convidar-vos. La darrera volta que mos vàrem veure no anava a menjar. Menjàvem gallines. Menjàvem gallines, Estava millor allò que el plató, Bueno, sempre està millor a casa. Aquell primer capítol de Terra Salada, fantàstic. Mos acompanya també, com sempre, el director de la casa, Paco Pérez, bona nit. Molt bona nit, Joan Carles. I el subdirector de Periódico Eivissa i Formentera, Juan Antonio Torres Candell, bona nit. Què tal? Molt bona nit. Bueno, senyor Tur, el primer que li vull preguntar és en quina situació es troben a dia d'avui els aqüífers de les nostres illes? Bueno, estem en una situació crítica. Vull dir, pensa que nosaltres ara mateix estem sempre parlant d'un pacient que està a la UCI, no? Nosaltres estem a la UCI i el que ens mantenen són les dessaladores. És l'únic que hi ha. Els recursos, el que són els aqüífers, els hem agotat durant 50 anys d'extracció desmedida i ara mateix l'únic que tenim són les dessaladores que estan dant un servici de consum urbà. En realitat, el camp eivissenc i el disseminat està patint aquesta falta d'aigua. I gràcies a Déu, després de 4 anys de sequera molt forta, aquelles danes tan fortes que van tenir el 30 de setembre i el 12 d'octubre, varen pal·liar una miqueta, han tingut un hivern més o menys amb unes pluges continuades, però això no arregla un problema de 50 anys endarrere. És a dir, estem davant un problema de sequera puntual o estem davant un problema estructural? És un problema estructural talment que té solució, també. Vull dir, jo sempre crec que pateix molt d'optimisme, però quan pensa que l'Aliança ja té 10 anys d'història, des d'allà no estàvem on estem ara, hem evolucionat bastant, falta molta feina per fer, hi ha molt encara que compensar, però sí que és veritat que aquella bassa de Sarrota, que en el seu dia havia fet Sirida fa 25 anys, que és un organisme que ja no existeix, que estava inoperativa, ara aparentment començarà a estar operativa i aparentment algun dia d'aquestos aconseguirem que es posin aigües regenerades allà dins i aconseguirem regar. La depuradora de la Coma, que era una cosa que duem 25 anys de retras, l'altre dia vam fer una visita i és una instal·lació magnífica, però té un problema de salinitat perquè ens està arribant molta aigua salada i evidentment surt aigua salada, vull dir, però ja no tiram aigua sense depurar a la mà de la banda més important d'Eivissa. Bueno, en realitat es dona servici a 4 municipis, aquella depuradora, però vull dir, és molt important que tinguem en compte que allò és una instal·lació que té molt de futur i pot ser la solució a la mancança hídrica d'Eivissa. Qui diria que gasta, o més ben dit, consumeix aigua? Els pagesos, el sector turístic o les xarxes de distribució dels ajuntaments? A veure, aquí consumeix... Els pagesos, ja t'he dit jo, que són els darrers, i pal com a pagès, són els que tenen més clar que l'aigua és un bé escàs, per això tots funcionem a base de sistemes de goteig, i tenim clar que el consum nostre és una 10ª part del consum global. El gran consum a Eivissa és l'urbà i l'ús turístic. Però bueno, això ja ho sabem tots, nosaltres vivim de la indústria turística i la concentració de les persones està a les ciutats. I això és el gran consumidor. Fins ara també teníem un tercer consumidor que eren les grans pèrdues de les xarxes. Vull dir, pensa que fa 10 anys teníem municipis que el 70% de l'aigua que agafaven se perdia per la xarxa. Aquestes pèrdues se van disminuint perquè hi ha una molta pressió ciutadana dient, escolta, no ens podem permetre aquest luxe a un lloc on falta aigua tinguem aquestes pèrdues en xarxa. S'està treballant molt amb això, me consta, però encara queda una feina per fer, vull dir, podem millorar molt, a més hi ha sistemes de monitoreig que automàticament saps on se perd l'aigua i quan se perd l'aigua, vull dir que ara es pot treballar molt més aquest tema i reduir-los encara més. D'una manera resumida, quins serien les 3 principals preocupacions d'Aliança per l'Aigua a dia d'avui? Evidentment, fer un ús responsable i sostenible de l'aigua,
vull dir, tots hem de ser conscients que això és un bé escàs, hem de reutilitzar l'aigua, vull dir, estem gestionant, només la depuradora Sacoma, que és una depuradora que està a una cota 100, que ningú volia en el seu moment, perquè les depuradores fan mal olor, o mal gestionades fan mal olor, doncs, evidentment, es va posar a cota 100. Crec que som la instal·lació d'Espanya que està més alta, perquè les depuradores sempre estan de vora la mà. Nosaltres el tenim a cota 100. És un gran avantatge. Avui en dia tenim l'aigua que per caiguda tenim aigua a cota 100 que podríem fer servir per tota l'illa. Aquella aigua regenerada potser és futur de tota l'illa. 25.000 metres cúbics diaris de depuració. L'altre dia vam estar a aquestes instal·lacions i és una autèntica passada. I s'optimitzen aquests 25.000? No, ara mateix nosaltres dessalam aigua, que ens costa una fortuna, la fem servir, la tornem grisa, la pujam a 100 metres, amb el que és en el consum que això implica, la depuram, que entra aigua negra i surt una aigua clara, i la fotem a la mà. Ah, que bé. Som l'hòstia. Som l'hòstia. Aquella aigua, quan es aconsegueix que no pugi aigua salada, aquella aigua, aquells 25 metres cúbics, poden regenerar aqüífers i penseu que tindríem una illa verda. Vull dir, això sempre que es demana que els torrents tornin a córrer i que el riu de Sant Eulàlia torni a córrer, això podria ser possible perquè generam prou aigua dessalada que sense que plogui podríem recuperar aquells dipòsits que són els aqüífers verds per tenir aigua en reserva i fer-los servir i, per suposat, és un tema econòmic també. Vull dir, l'aigua dessalada costa €1, l'aigua que està de l'aqüífer val 0,5. Això era el problema que hi havia, que teníem sempre, que estàvem en un aqüífer agotat i seguim traient aigua dessalada amb l'hivern, seguim traient aigua d'aqüífer amb l'hivern quan ens sobra aigua dessalada. Per què? Perquè és més barata. Amb la qual cosa, el que hem de fer és gestionar bé l'aigua d'aqüífer, reservar-la, deixar que l'aqüífer es recuperi, però si poguéssim reintroduir tota aquesta massa d'aigües depurades, regenerades, dins l'aqüífer, ens sobraria aigua. No faria falta fer més dessaladores, us ho puc assegurar perquè ens sobraria aigua. Estem parlant de 14 hectòmetres d'aigües depurades. L'agricultura en gasta 1,5. Vull dir, podríem regar els pins, si ho diguéssim. Vull dir, podríem posar aspersors a mig dels boscos i regar els pins. Però, vull dir, ens sobraria aigua i, a més, seria una aigua sostenible perquè no faríem un doble consum. Ara fem la gràcia de dir, agafam l'aigua de la mà, la dessalam, la tornem a salar perquè les xarxes estan rampudes, la depuram, la tornem a fotre a la mà i la tornem a dessalar, no? Tenim el cicle continu, no? Però aquest cicle continu ens costa una fortuna. Paco Pérez. Senyor Artur, molt bona nit. Bona nit. Com vostè deia, el pacient, en aquest cas l'illa d'Eivissa, està en la unitat de cures intensives des de fa molt de temps. Falten més actuacions de conscienciació o més mesures coercitives? O tot d'una? A veure, jo crec que fa 10 anys, quan va néixer l'Aliança, estàvem en sequera i me'n record que el govern que hi havia llavors va venir a Eivissa a explicar les mesures que anava a posar en marxa i les primeres mesures eren a reduir el 20% als agricultors, mesures coercitives dient que, vull dir, al final, i conscienciar a la ciutadania. Però si, perdoneu, el problema no el té la ciutadania, el problema el té la pròpia administració. Quan tu perds una xarxa, que en aquell moment perdies a la xarxa, l'administració pròpia perdia el 70%, aquell dia de demanar a la gent que no es dutxi, hem de ser coherents. L'administració té que dar exemple. L'administració té que ser que efectivament faci coses de dir nosaltres estem buscant, perquè pensa que quan una tuberia de subministre perd més que ningú, vull dir, li pots dir a un senyor que tanqui l'aixeta de casa seva. Vull dir, la tuberia que perd de veritat, aquella sí que perd. Amb la qual hem d'intentar que l'administració siga la primera que doni exemple i, evidentment, la ciutadania té que estar conscienciada que l'aigua és un bé escàs. Si la ciutadania és consciència que l'aigua és un bé escàs, demanarà als polítics que facin bones pràctiques polítiques. Però jo crec que això també ha estat una funció
que nosaltres hem tingut. Vull dir, jo me'n record que hi havia sequera i la desaladora de Santa Eulàlia estava tancada durant 4 anys o 5 anys, i nosaltres sortíem cada dia en el diari dient, bueno, o en els mitjans de comunicació que vosaltres mos cridàveu, escolta, tenim una desaladora tancada, per què la tenim tancada? I tot deu mirar cap a l'altra banda. Per què? Perquè seguim traient aigua de subsol, que és més barat. Això sí, la desaladora estava feta i ens cobraven 300.000 euros de manteniment anuals. Claro, aquestes coses jo crec que els hem de millorar, no? Ara la desaladora està oberta, la coma està oberta, la rota està oberta, però hem de seguir treballant. I aquí sí que nosaltres hem de seguir insistint. Jo crec que l'aliança, el bo que té, és aquesta conjunció de tota la societat civil que està allí, cooperatives, PIME, Federació d'Hoteleria, Foment de Turisme, associacions ambientals que moltes voltes tenen interessos contraposats, però estan allí buscant un consens. Jo crec que això és l'important, això crec que és la força de l'aliança. I des d'aquesta visita que comentes cap aquí, enteneu que les administracions es van posar les piles? O... Jo m'acosta, i per exemple, ara m'acabo de trobar amb un regidor, amb en Jordi, en el qual hi ha ajuntaments que s'han posat les piles. Però és que duim 50 anys de retras, no? I fa falta molta més feina. Hi ha ajuntaments que sí, hi ha ajuntaments que no tant, vull dir, també hi ha que dir-ho tot. El cafè para todos no és mai bo, però sí que és veritat que hi ha que fer molta feina, hi ha molta feina per fer per endavant, perquè el consum anual nostre, no arribam a produir el que consumim. I fins que no regenerem l'aigua, fins que no reintroduïm el sistema, seguim tenint un dèficit negatiu. Vull dir que al final hem de fer molta feina encara. I hem d'aixecar carrers, hem d'aixecar carrers i canviar clavegueram. Això és impopular. Això precisament que vostè comenta era algo que em comentava un dia un regidor de Medi Ambient, que em deia que la inversió en la xarxa de distribució eren sous enterrats, perquè generaven moltes molèsties, però eren inversions que no s'acabaven de veure. Però llavors, per exemple, sí que és veritat que, com vostè diu, hi ha ajuntaments que sí que s'han posat les piles, i Sant Joan, per exemple, pareix que retenim més d'un 98% de l'aigua que passa per la xarxa. És molt més xulo fer-te una foto de veure un poliesportiu que de veure un clavegueram. Obert allí. Això està clar. El que passa és que jo també sempre dic és que vulgui una illa verda, és que vulgui veure les fonts brollar, és que vulgui veure això, no s'irà amb un polideportiu. S'irà treballant en el clavegueram, barallant amb els veïns, fent que les separatives de pluvials i fecals estiguen bé, no deixant la intrusió d'aigua marina dins el clavegueram, i evidentment això farà que tinguem una aigua bona per depurar, i quan estigui ben depurada, aquella aigua la pots reintroduir en el sistema. I és la solució, i això no estem inventant la Coca-Cola, això ho fan tots els municipis per tot. Vull dir, és així. I nosaltres hem d'acabar el cicle. Estem en bona línia? Sí, hi ha municipis que estan fent molt bona feina, n'hi ha altres que estan més retrasats, però, bueno, la pala és aigua. Bonan. Què tal? Molt bona nit, senyor Tur. Jo, perquè la gent no ho entengui o acabi d'entendre, per què l'aigua és tan salada o per què arriba a la depuradora tan salada i com arreglam això? Jo crec que el problema de tot això és... Sempre es parlava molt de les desaladores... Bé, hi ha hagut un... Tot això té una història, no? Dins un context que hi ha que posar-ho i hi ha que explicar-ho. Vull dir, quan la gent no tenia aigua bona, i vosaltres vos en recordeu, de que a la platja d'en Bossa els veïns feien aquelles manifestacions que tenien on demanaven aigua bona perquè els arribava aigua salada a les seves aixetes. Clar, aquella aigua, si tu estàs distribuint aigua salada, evidentment l'aigua que arriba a la depuradora és aigua salada. Allò ja mig ho han superat, tenim les desaladores en marxa, però què passa? Que si abans la xarxa de distribució ja estava obsoleta o malament, imagineu-vos el sanejament. El sanejament sí que és el patito feo. Claro, ningú se la mirava. I, de fet, es van fer algunes actuacions a algunes bandes que va ser pitjor remei que l'enfermedat. Per què? Perquè moltes zones d'Eivissa estan per davall del nivell de la mà. Si tu tens una xarxa de subministrament que no deixa de ser una tuberia foradada dins la mà, el que t'entra és aigua de la mà. O sigui, tu estàs distribuint aigua dolça, quan tu la dus en el clavegueram, aquello es barreja amb aigua de la mà i estàs bombejant aigua de la mà. Hi ha una actuació, ara, de l'Ajuntament de Vila, que és jo crec que serà la més important que pot haver, d'intentar
arreglar punts concrets per intentar evitar que caigui aquesta intrusió d'aigua marina. I això sí que serà una actuació molt important. Però hem de jugar, no només aquí, hem de jugar a fer les separatives de pluvials. Hem de fer moltes més històries i té que ser tots els ajuntaments que estiguen alineats. I amb això sí que nosaltres demanam que tots els ajuntaments es posin les piles i hi ha molts de sous en ITS, hi ha molts de sous en els casos de sanejament que s'haurien de fer servir i penseu que en aquest cas obres d'aquestes infraestructures estan parlant d'anys, Vull dir, quan parles no parles de mesos, parles d'anys. I, clar, és un problema que passa dia a dia. Vull dir que això ho hem d'arreglar i hi ha molta feina per fer encara. El govern balear té en carteres fer la quarta dessaladora de Silla, l'Aliança Passaigu, què en pensa d'aquest projecte? L'Aliança Passaigu pensa que la quarta dessaladora és un projecte a 10 anys vista. El problema el tenim avui i podem fer-lo molt més eficient si regeneram l'aigua correctament, o sigui, en què facem la quarta dessaladora, si seguim sense arreglar el clavegueram, si seguim sense arreglar el tema de l'aigua regenerada i si no podem reintroduir aigua aquífer, seguirem pagant l'aigua a euro o euro i mig. És un tema econòmic. Hem d'intentar regenerar l'aigua, aquesta aigua regenerada que ens ha costat un munt depurar-la, l'hem de reintroduir al sistema i la podem utilitzar a 0,5 i potser tots els habitants d'Eivissa pagarem un rebut d'aigua menys car. Si seguim fent dessaladores, pagarem el que ens demanin, perquè no hi haurà manera que baixi el rebut, perquè seguirà sent un rebut car. És un tema econòmic i és un tema d'eficiència de recursos públics. Vull dir, no pot ser que una aigua que ens costa un munt dessalar-la, que ens costa un munt depurar-la, quan la tenen depurada la fotem a la mà. Fa unes setmanes els mitjans de comunicació ens feren ressò de la reunió que varen tenir vostès a la taula de diàleg de l'aigua d'Eivissa en què es va dir que es havia de limitar el creixement urbanístic i turístic a l'illa d'Eivissa. Es parlar de límits, ja sap vostè que sempre és controvertit a Eivissa, que és exactament el que es va dir a jo crec que parla de límits tot el món. Jo crec que el Consell parla de límits de cotxes, la PIME, jo vaig estar a la reunió de l'entrega de premis de la PIME fa 2 anys, ja en Alfonso Rojo deia que podien decréixer un 25% i no passava res, i això ho deia la PIME. Vull dir, crec que hi ha un consens de que estem ara mateix a un punt on no hi ha prou recursos i va venir sobretot en el tema que es va posar a la taula el tema de l'aeroport. I allí va sortir en la taula, va treure el tema de l'aeroport, que no era el tema del dia, però posava molt de manifest que amb aquest sistema de creixement nosaltres no estem d'acord, hem de regular el que tenim, hem d'intentar ser més eficients i, evidentment, en algun moment haurem de dir ens hem de començar a regular. S'estan fent coses i s'estan intentant regular coses, però jo crec que pareix que per un costat regulam i per l'altre obrim la porta, no? Vull dir, a l'aeroport no sé si estaven duplicats les portes d'entrada tal i qual. Claro, si la porta d'entrada d'Eivissa, l'aeroport, i està duplicant les portes d'entrada, quin missatge estan dant? Vull dir, hem de jugar i jo crec que hi havia un consens bastant gros en la taula i tot Déu va dir que l'important era començar a recuperar una mica Silla i també a recuperar la Pas Eivissencs. Perquè es van posar els exemples aquests de he tardat 2 hores en arribar a Vila i coses d'aquestes que tots patim, no? I, bueno, és això, la saturació de les carreteres i... La solució és viure de Santa Lletrurís per amunt, en això. Jo visc a Rafal Trobat i jo estic en el Shangri-La Rafal Trobat. Permeti'm que li introdueixi un nou tema, que és el tema del turisme, i veure quin impacte té també sobre els nostres recursos hídrics. Quins deures se'ls haurien de posar en els establiments hotelers i també a les conegudes com a villes turístiques que buiden piscines i les tornen a reomplir inclús diverses voltes a l'any? Vull dir, a veure, jo crec que una mica de sentit comú, no? Vull dir, l'aigua se té que reutilitzar, la piscina és que té que piscina perquè són piscines legals que tenen el seu permís. Jo tinc piscina, a veure, vull dir, no, perquè pareix que tinc una piscina utilitzada per permís. Jo no la buit. Jo cada any la tap i fas un hivernatge i quan arriba l'estiu fas una
una posta en marxa, i l'aigua és la mateixa. Vull dir, tu pots fer un ús sostenible de l'aigua. A veure, no estan parlant de reduir i canviar la manera de viure. El que hem d'intentar és fer un ús sostenible de l'aigua. El mateix s'ha de transmitir al turista. Escolta, les illes, no pot haver jardins tropicals en el Mediterrani. Vull dir, escolta, aquí no tenim palmeres. Teníem palmeres, sí que n'hi havia, palmeres brasileres que venien de la zona de Túnez i per allí, però aquí no tenim el tipus de vegetació tropical que necessita 20 voltes més aigua. Quizà han de fer jardins adaptats. Quizà el tamany de les piscines té que estar reduït, que hi ha municipis que ho estan fent servir. Quizà no podem vendre una illa on tot val. Té que ser una cosa que digues, escolta, i fer campanyes de conscienciació. Amb això l'Aliança cada any fem campanyes. Però són suficients aquestes campanyes de conscienciació? Perquè, per exemple, jo em refereix més a potser els grans consumidors d'aigua, que potser no són tant només les villes turístiques, sinó els hotels grossos. Això, l'altre dia va passar una cosa que aquí venen on hi ha els deures de l'administració. Sant Eulàlia, per exemple, té una ordenança de l'aigua. Allí diu, quan tu consumeixes més d'allí, se te tanca la jeta. Se t'ha acabat l'aigua. Tu mateix ja sabràs què fas. Vull dir, i evidentment l'establiment turístic, que sap que té un ús reduït... Però hi ha un control efectiu d'aquestos consums? Perquè hi ha uns comptadors, avui en dia, hi ha uns comptadors que permeten unes telemetries, i quan tu veus això, què va passar a Sant Antoni fa un parell de mesos, o fa un mes, que van haver 3 establiments que estaven planant la piscina i varen buidar tota la xarxa d'un barri. Aquells, en vez de dir-los, escolta, tapau la piscina i fas un responsable, però allà hi ha ordenança. No varen cometre cap il·legalitat, aquests. Vull dir, si tu no tens una ordenança d'ús sostenible de l'aigua, què els hi vas a dir? Oiga, jo he vist el grifo i pago la tassa que me toca. Si tu no vas dient qui més consumeix, més paga, cuidado, que en què tingues sous per pagar, no te serviré, quizà canvies la teva manera de funcionar. Vull dir, i se t'acapa, se te diu, oiga, hasta aquí. Tu podràs consumir cada dia que tens un establiment de 100 habitacions. Doncs mira, 200 litres o 100 litres per persona i dia pots consumir tant. A partir d'aquí se te talla el grifo. Ja buscaràs establiment maneres de reutilitzar aigües grises, com hi ha sistemes que aigües grises, per exemple, de bany, se reutilitzen per sanitaris i fer una regeneració d'aquestes aigües per regar jardins i coses d'aquestes. Evidentment que es pot fer. Vull dir, però torno a repetir, això és a nivell individual, a nivell d'empreses. I l'administració, tota aquella aigua que estan tirant a la mà, no passa res. Vull dir, m'estàs demanant que faci un ús sostenible, m'estàs demanant que les empreses que facin una inversió en canviar el meu establiment hoteler per fer un ús sostenible i tu segueixes gastant els sous a mans plenes, agafant l'aigua, dessalant l'aigua, fotent-la a 100 metres, depurant-la i fotent-la a la mà, no hi ha que fer res amb això. L'administració té que dar l'exemple. És allà on hem de treballar. Paco. Senyor Turi, tenint en compte aquest escenari, que som una illa, recursos limitats, totes les polítiques que s'han fet de conscienciació, però no caldria potser més mesures tipus de no es poden fer més piscines o... Bueno, a veure, jo crec que... Perquè és un mal crònic, la falta d'aigua. Sí, però és un mal crònic perquè fem una mala gestió. Aigua en sobra. Jo fa 8 anys vaig fer un article que es deia Riu de la Coma. El riu de la Coma, l'aigua, tot que repetir-te, si l'aigua que depuram, l'aigua que produïm, que dessalam, la reintroduïm en el sistema, mos sobraria aigua. La mesura de llevar les piscines, llevar els camions, no sé què, són mesures puntuals que serà 0,005 del problema. El problema real és que estem consumint, estem dessalant un bé, l'estem depurant i l'estem fotent a la mà. Allò no es pot permetre. Allò no es pot permetre que no es faci servir aigua per l'agricultura. La bassa de Sarrota. Jo fa molts d'anys vaig anar a parlar amb una directora general i vaig dir, escolta, volem més basses, i em va dir, Rafa, per què vols més basses si la que teniu no la faig servir? I dic, tate, s'ha callat. Doncs vam dir, fins que no posem en marxa la bassa de Sarrota, no demanem més basses, perquè és veritat. Però l'administració és la que té que treballar.
Això de llevar el foco i posar el foco dalt l'administrat, jo m'apareix malament, perquè l'administració és la que té que velar per l'interès públic i és la que gestiona els nostres sous. Per tant, tenen que ser elles que quan es tira alguna cosa i es malbarata un bé, és el que té que posar-se les piles. I allò com diuen això de los tiempos de l'administració, és que tot això és molt lento. Ei, Dios, per favor, perquè estàu assumint un relat que no és així. No m'ho hem de creure. Les coses no són així. Les coses s'han de treballar, us han de posar les piles. Hi ha ajuntaments que ho estan demostrant. Hi ha hagut ajuntaments, jo dic, i sempre dic, hi ha ajuntaments que estan fent feina i que en pocs anys canviarem o podrem revertir això. El que passa és que hem de treballar amb aquesta línia. I jo som més. L'administració és el 99% del problema i l'altre 1%. No pots focalitzar en l'1%. Has de focalitzar en el 99%, que és el problema. I això m'ho deia un distribuïdor d'aigua, no? Que me deia que els camions que duen aigua a les villes era el problema de l'aigua. Però nosaltres repartim el 5% de l'aigua de l'illa, el 95% del problema no som nosaltres. Vull dir, i s'està focalitzant malament perquè interessa focalitzar malament. Perquè en tots els mitjans que tenim ara, drons per a controlar piscines, sistemes digitals per a controlar totes les xarxes d'aigua, com es poden donar casos, telemetries, com es poden donar casos, com això que comentaves, de 3 piscines d'hotels carregant-se el mateix dia? Perquè no hi ha una ordenança que t'obligui a tenir en compte que has de fer un ús responsable. Si en el municipi tu pots consumir l'aigua que vulguis i no t'acaparan mai, és legal, vull dir. A veure, és com si tu diguessis que a Sant Antoni, per exemple, està permetit anar a 200 i les altres bandes pots anar a 50. Oiga, i un tio va a 180, és que va a 180, ja, bueno, és legal a 180, perquè allí es permet anar a 200. Allí està passant això. Vull dir, tens ordenances que no capen en aquests mal usos de l'aigua. Tu ho capes i automàticament la gent canviarà la metodologia de fer les coses. Però torno que repetir, és l'administració la que té l'arma coercitiva per fer l'ordenança i dir el que es té que fer. Vull dir, crec que estan focalitzant sempre malament l'usuari té que estar conscienciat, l'hotel no té que gastar aigua. Perdona, l'administració és la que té que dir les normes que s'han de complir perquè és la que té el poder coercitiu per fer-ho. Juan. Parlàvem d'aquestes inversions que, per exemple, l'Ajuntament de Vila té previst fer, crec que amb fons ITS, inclús per canviar el clavegram i que aquesta aigua salada no entri dins el circuit, però això tardarà un temps. No sé si es podria fer alguna cosa a la coma per aquest temps provisional per poder consumir aigua bona. Jo m'agradaria fer coses. Jo m'agradaria, evidentment, a Formentera, per exemple, s'han fet coses de posar, de veure la bassa, posar una desaladora portàtil per intentar que... Però al final no estàs fent un parxe, no estàs fent la solució. La solució és anar a arreglar el clavegram, saber on tens les grans instruccions d'aigua marina, que no t'arribi l'aigua en aquests nivells que estàvem parlant de 8.000, 16.000, 12.000, que vagis a un 2.500 i que ho pugues arribar a torrent. És que seria una cosa tan senzilla com arribar a torrent. No hi ha que fer grans coses, no? Vull dir, simplement és arribar a torrent, com es fan a moltes depuradores d'Eivissa que no tenen xarxa, que no tenen un emissari a la mà i es tiren al torrent. I l'aigua és salada, vull dir, no mos hem d'estranyar de dir, no, hi ha moltes depuradores d'Eivissa que estan tirant aigua a torrent i no es mira si l'aigua és dolça o salada. Vull dir que ni si està ben depurada o malament. Cuidado, també. Senyor Tur, mos quedam amb aquestes conclusions, mos quedam amb aquesta petició a les administracions de que tinguin una xarxa de distribució més eficient i també de la seva xarxa de clavegram perquè aquesta aigua no es salinitzi, per tant la puguem reutilitzar. I també m'ha sorprès molt aquest missatge esperançador, de que aigua en tenim a prou, el que passa és que en faim una mala gestió. Li agraïm molt que us hagi acompanyat, ha estat breu,
però intens. Així que moltes gràcies per les seves conclusions, les seves idees. Bueno, dos veces bueno. I sort en la seva tasca. Moltes gràcies per això. A en Paco Pérez, Bona nit, a en Joan Carles. Juanen, i a tots vostès, no s'ho perdin, que ara en seguida tindrem l'anàlisi polític de tot això que hem parlat i veurem si estan fent els deures o no els polítics, perquè ara tot el que us ha comentat en Rafael Tur, que de ben segur és molt interessant, veurem si ho estan aplicant en els diferents ajuntaments i les diferents administracions. D'aquí només uns instants, tornem de seguida. I ja tornem a ser, lo prometido és deuda. Només han passat uns instants, com us havíem dit. Ja tornem a tenir aquí els nostres polítics preparats per intervenir, per parlar d'una qüestió tan important i tan rellevant per la nostra illa i tan transversal també, com és el tema de la gestió dels nostres recursos hídrics. Avui, en nom del Partit Socialista, ens acompanya el conseller del Consell d'Eivissa, Víctor Torres. Bona nit i benvingut. Hola, bona nit, gràcies per convidar-me. En nom d'Unides Podem us acompanya Marta Maicas. Bona nit i benvinguda. Bona nit, gràcies. En nom de Vox ens acompanya el conseller Jaime Díaz Entre Sotos. Bona nit i benvingut. Buenas noches y bien hallados. I ens acompanya en nom del Partit Popular, regidor de l'Ajuntament de Vila, en Jordi Grivé. Bona nit i benvingut. Bona nit, com anem? Bueno, com sempre, els demano una breu valoració de com han vist aquesta entrevista en Rafael Tur, un dels portaveus d'Aliança per l'Aigua, aquesta associació que engloba tantes persones, a tants de sectors, i que des de fa 10 anys està treballant per una millor gestió dels nostres recursos hídrics. Com ho ha vist vostè, senyor Torres? Bé, a Eivissa s'enfronta a una sèrie de desafiaments a nivell mediambiental, social i demogràfic, i un d'aquests desafiaments és el tema de reta de l'aigua, de la problemàtica de la crisi hídrica que patim des de fa temps a la nostra illa i com pot ser també el problema de residus i el problema de l'habitatge que va tot lligat en aquest creixement demogràfic desmesurat que hem patit les darreres dècades a la nostra illa. Per tant, és un tema i un repte que, ho ha dit molt bé l'entrevistat, en Rafa, que ja arriben tard i que tenim que posar-nos les piles perquè posar fil a l'agulla i intentar buscar solucions estructurals, no parxes com hem fet fins ara, sinó solucions estructurals que ara en parlarem durant el debat. Súper. Senyora Maicas. Bueno, la verdad es que el portavoz de Alianza por el Agua ha venido también para darnos un toque de atención y repasar todas aquellas acciones que todavía tenemos pendientes y que deberíamos hacer por parte de la Administración, pero también por parte de los consumidores. Me parece que tienen que hacen una gran labor y creo que se debería dar a conocer mucho más, sobre todo para concienciar al resto de la población lo importante que es y sobre todo porque nos ha animado también a hacer esas presiones a nuestras instituciones, que es por ahí por donde tenemos también muchas veces que hacer, que pasa por desapercibido y no sabemos a quién reclamar y tenemos que ser nosotros el que tengamos que reclamar a nuestras instituciones todas las acciones que deberían estar haciendo ya. Sense cap dubte. En Rafael els hi ha posat una llarga llista de deures a vostès que són polítics. Senyor Díaz Entre Sotos, ¿cómo lo ha visto? Es que no lo he visto muy bien, porque siempre Rafael Tur siempre es una persona muy didáctica, explica muy bien las cosas y además estamos nosotros desde el minuto cero, estamos en el Acuerdo del Agua, que para nosotros nos parece que es uno de los 5 problemas más importantes de la isla, es sin duda alguna el problema del agua, desde siempre. Yo soy de naturaleza optimista y creo que él lo que nos ha dicho es que todavía estamos a tiempo. Es decir, él ha establecido una serie de cómo hacerlo, dice que en el fondo el único problema que hay realmente es poder regenerar los acuíferos. Si conseguimos regenerar los acuíferos, algo que con la tecnología actual debería de ser posible, pues entiendo que el problema se acabaría convirtiendo en una situación, pues, un poco que habría que mantener vigilante, habría que las actuaciones humanas tienen que ser coherentes con esta situación y ser comedidas en el consumo del agua y valorar las cosas como lo que son, porque el agua es un bien escaso y mucho más caro, casi tan caro como el aire que respiramos. Senyor Grivé, com ha vist l'entrevista del senyor Tur? De Rafa n'hi hauria d'haver-n'hi molts, no? O sigui, és un
és incansable en aquest cas en tema de l'aigua, i té les idees molt clares. Fa anys que ens coneixem i anys que barem amb aquest tema de l'aigua. Té claríssim la problemàtica d'aquí, com també la tenim clara, i crec que és que estem avui en aquesta taula. Mos espitja a totes les bandes, mos espitja la banda política, espitja també els ciutadans, fan moltes campanyes, ens ajuden, i, com em dic, és una feina incansable. Té molt clar el que ens fa falta. Estem parlant tot el rato de regenerar aqüífers i intentar no tirar aigua depurada a la mà, que supos que ara en parlarem. Sí que és cert que potser discrepàvem en algun punt, però són coses petites, fàcils de polir, que jo crec que sempre es pot arribar a un acord, però jo he de felicitar en l'Aliança de l'Aigua i la feina que està fent en tema d'aigües. I si em permet, segueix amb vostè i li tiro la primera pilota perquè entri en el camp. Què està fent l'Ajuntament de Vila per optimitzar, per exemple, la seva xarxa de distribució, la xarxa de clavegueram, que també és per on es salinitza l'aigua, com us comentava el senyor Tur? Quins esforços està fent l'Ajuntament de Vila en aquesta matèria? A veure, si et pareix separar entre abastiment i sanejament, i no m'enrotllaré gaire. Tema d'abastament, ens vàrem trobar una contracte prorrogada feia 14 anys, sense cap tipus d'inversió feia 14 anys, pots imaginar com està. Així i tot, el rendiment no és dolent. Ja estem a la fase final d'adjudicació, estem esperant una resolució d'una reclamació, i ja tindrem la nova contracta, que tindrà 2 milions d'euros en inversions d'aigua, que podràs utilitzar-lo ja sigui en separativa, ja sigui en pluvial de residual, ja sigui en millorar el rendiment, en telelectures, això que comentava en Rafael. I després de separar assetjament hem fet una cosa molt innovadora, que és el sellat d'infiltració. Tenim un ITS, 1.900.000 i pico que ens van adjudicar, que ja s'han començat les feines. Lo gordo de les feines comencen a principis de juny, i la idea és anar sellant totes les infiltracions marines perquè l'aigua arribi a la depuradora el menys salada possible. I una cosa de que estem super orgullosos és el tema d'haver aprofitat d'un aqüífer que feia 40 anys que s'estava tirant el clavegueram, de fet, que arribava a la depuradora, costava energia. D'un pàrquing, no? D'un pàrquing. Ara mateix s'està reaprofitant tota. De fet, els altres municipis venen a carregar, perquè amb un sobre, amb les plogudes aquestes, l'aqüífer està a tope, amb un sobre. El 98% dels carrers s'estan fent net amb aquesta aigua recuperada que abans es tiràvem, i és una de les coses que més contem estan. I és cert que hi ha molta feina que fer, amb aquesta nova contracta que és imminent serà un abans i un després, i el tema de sanejament, el que et deia, per arribar a tancar el cicle, poder reutilitzar aquesta aigua que arriba a la depuradora. Parlàvem de Vila, però aquí hi ha dos grans coneixedors d'un altre municipi, com a Santa Eulària, que són la senyora Maiques i el senyor Torres. A Santa Eulària, com valoren l'eficiència, per exemple, de la xarxa de distribució, de les polítiques en matèria de recursos hídrics? Si vol, senyor Torres, comença per vostè. Sí, a veure, a Eivissa traiem aproximadament, ho tenia aquí apuntat, 8 milions de metres cúbics dels nostres aqüífers, que estan sobreexplotadíssims cada any, dels quals 7 milions els consumeixen directament els ajuntaments. Uau! De Santa Eulàlia per si sola, 5, quasi 5... De 7, 5? Quasi 5 milions, alrededor d'un 60% del que es consumeix a tota es treu aquest municipi. Per tant, a Santa Eulàlia ens trobam que arribam tardíssim. Estava parlant antes del tema, senyor Entresotos, del pacte de l'aigua. Un pacte que van firmar tots els partits polítics. Per una cosa és firmar el pacte i una altra cosa és que s'acompleixin aquests pactes. Perquè parlaven de regenerar l'aigua, i està molt bé, però resulta que si nosaltres plantejam mocions on dèiem el que hi ha de fer és detectar on són les infiltracions d'aigua marina per solucionar aquest problema, i hi ha que controlar i detectar, perquè això és fàcil de fer, no és una cosa molt complicada que tardarà molts anys, això és una cosa molt fàcil, el senyor Grivet ens ho pot explicar, com se poden detectar, on se produeixen, se tira en el sanejament la salmorra de desaladores privades, acabaríem amb aquest problema que comentava antes el senyor Rafael, de que quan arriba l'aigua a la depuradora de la Coma, l'aigua arriba tan salinitzada
que és impossible poder-la tornar a reutilitzar i tancar el cicle de l'aigua. I és per mort de la salmorra de desaladores? Per tal de la salmorra i per tal de les infiltracions d'aigua marina en el sanejament, en les xarxes de sanejament. Això se podria fer, se podria detectar fàcilment i tindria solució. Al final també tenim que recordar que són els ajuntaments que són els responsables de les xarxes de subministrament d'aigua potable, de les xarxes de sanejament, desmanteniment, i al final no han fet les inversions que tocaven. A Santa Eulàlia estan gastant quantitats ingents d'aigua de pou, que la pagam a preu d'aigua desalada. Preferim utilitzar i seguir fent que els aqüífers quedin secs que utilitzar l'aigua desalada. Per tant, jo crec que hi ha moltíssima feina que fer a l'Ajuntament de Santa Eulàlia. L'eslògan de sostenibilitat està molt bé de cara al públic, de cara a la premsa, de cara a la ciutadania, però hi haurà que fer aquesta feina de veritat perquè siguem un municipi sostenible. En el cas de Santa Eulàlia aquesta feina no s'ha fet, aquestes inversions no s'han fet. Per tant, estan gastant i esquilmant els nostres aqüífers i utilitzam i donam a la gent aigua desalada pagant-la donam aigua de pou pagant-la a preu d'aigua desalada, amb la qual és una autèntica barbaritat. Jo estic d'acord amb el senyor Rafael del tema d'utilitzar l'aigua regenerada per planar els aqüífers, perquè a Santa Eulàlia estan planant els aqüífers, intentant recuperar aquests aqüífers amb aigua desalada. Què posam? Pagam per l'aigua desalada que ficàvem als aqüífers i llavors traiem d'aquests pous una altra volta. Crec que hi ha molta feina per fer, especialment perquè els nostres espectadors ho sàpiguen, vostè refereix a l'experiment que s'està fent d'infiltrar aigua desalada en els aqüífers. Entenc que refereixen a això. Correcte. Té molt més sentit fer o rellenar-la amb aigua depurada, que la puguem recuperar i rellenar-la, que rellenar-la amb aigua desalada, que costa moltíssims de sous per rellenar. I llavors traiem una altra volta aquesta aigua de pou, és que la paguen doblement els consumidors. Per tant, està molt bé parlar de sostenibilitat, està parlant molt bé de mesures que se tenen que implantar, hi ha un acord que tothom varen firmar i ara el que ha de fer és complir i arribant tard, com dèiem antes, igual que arribant tard en el tema de residus. Per tant, ens tenim que posar les piles i sobretot exigir als ajuntaments que facin les inversions que fan falta per solucionar aquest problema. Senyora Maicas. Bueno, la verdad es que el camino es bastante largo. Por poco que hagan los ayuntamientos hoy en día, parece que ya hagan mucho. ¿Por qué? Porque estaba la cosa tan mal que la verdad es, como estaba diciendo el de Alianza por el Agua, Rafa, que bueno, se están haciendo cosas. Durante el tiempo que yo estuve en el Ayuntamiento de Santa Eulàlia, veía año tras año cómo el Ayuntamiento de Santa Eulàlia lo que hacía era comprar los pozos privados, aquellos que explotaban los pozos y distribuían el agua. El Ayuntamiento de Santa Eulàlia hizo una gran inversión para comprar estos pozos junto con las distribuciones, que la distribución estaba obsoleta, puesto que ahí es donde estaban muchas de las fugas a las que se hacía referencia en los diarios. A mí me llamó la atención que se pagara tanto dinero por estos pozos y por esta distribución, que luego esta distribución tuvieron que sanearla prácticamente en su totalidad. Así que, bueno, eso por una parte. ¿Qué pasa? Que vale, ya están haciendo esto, pero por otra parte tenemos el problema de lo que pasa en las redes de alcantarillado, que hay muchas filtraciones. Filtraciones de varios tipos. Entonces, ¿qué pasa? Que como viene tan salinizada no se puede hacer, ni se puede llenar la balsa para distribuir el agua a los agricultores, ni se puede regenerar el agua porque está demasiado salada, así que hay un gran trabajo todavía por parte de las administraciones para poder conseguir los objetivos que nos están marcando Alianza por el Agua. Hem analitzat la perspectiva de Vila, la perspectiva una miqueta de Santa Eulàlia, i m'interessa molt. A ver, te interesa mucho lo de... Quina perspectiva té des del Consell? Desde el Consell, yo lo que entiendo es que deberíamos reconocer las competencias de agua a favor del Consell. Esto realmente las competencias de agua no están en los ayuntamientos, están en el gobierno balear. Medio ambiente, ¿no? Medio ambiente. Por lo tanto, todas las bases de datos están controladas, es decir, las bases de datos que utilizan los ayuntamientos son bases de datos que están manejando en Palma. Es decir, nosotros necesitamos tener un mapa hídrico completo de la isla para poder saber cómo de una forma coherente se puede administrar ese mapa hídrico, ir recuperando los acuíferos a la medida que se pueda. Y, por supuesto, evidentemente, grandes campañas de ahorro de agua, racionalizar el uso del agua, porque no estamos en un lugar donde esté lloviendo continuamente, sino que es un sitio en el cual somos responsables de que la gran presión demográfica que hay
está absorbiendo un agua de una naturaleza pues, que igual podía mantener a 50.000 personas. Pero claro, que hoy en día ya no somos 50.000 personas. Pero claro, tampoco vas a echar a la gente. Lo que hay que hacer es buscar una solución a este problema. Más agua desalada, más agua depurada, el agua desalada bien desalada y el agua depurada bien depurada. Y las vías de distribución y todo lo que es las canalitzaciones que estén lo suficientemente en condiciones para que no se salinicen. Està claríssim. Des de Vox serien partidaris, per exemple, d'aquesta quarta desaladora que s'implantàs a Eivissa per augmentar el volum d'aigua desalada? No estoy seguro que sea una cuarta desaladora gigantesca, enorme, que supone cientos de millones, que supone muchos millones de euros, sino que puede ser que puedan existir, porque hoy en día la técnica nos está superando. Hoy en día existen desaladoras pequeñas con una gran capacidad. Lo que hacía, el comentario que hacía antes el compañero don Víctor Torres en torno al tema de la salmorra, de la salmuera, dice, es un mito. Es un mito. La salmuera lo que hay que hacer es, evidentemente, no meterla otra vez dentro del sistema, sino lo que hay que hacer es almacenarla, sacarla y tirarla al mar. Tirarla al mar lo más lejos posible, porque la salmuera en principio no es un elemento tóxico, es sal pura. Nada más, lo único que tiene que hacer es diluirse en el mar. Se lo hemos quitado al mar y se lo devolvemos al mar. Senyor Griver, és que somriu. Sí, bueno, és que estem entrant en detalls molt tècnics que a vegades ens despista una mica. Jo volia fer unes puntualitzacions del que ha dit el senyor Torri. El pla hidrològic i en el pla de gestió sostenible de cada municipi diu que utilitzarà l'aigua desalada al seu màxim exponent sempre que es pugui. És a dir, Ajuntament d'Eivissa, per exemple, durant els mesos d'hivern, 100% aigua desalada, perquè podem permetre-nos-ho. En estiu, quan no arribes, li poses aquest 1-2%. Santa Eulària no són nuclis molt més dispersos, Sant Carlos. Quin problema té? Que no hi havia infraestructura d'Avaqua, fa 8 anys ja sabem qui la gestionava, no hi havia, que podem parlar dels projectes que van fer aquells anys, no hi havia infraestructura perquè l'aigua desalada arribés en aquells municipis. Per tant, Santa Eulària, així com té capacitat de rebre aigua desalada, està donant aigua desalada tot el que pot i la capacitat de producció no és suficient. En estiu hi ha bufetades entre els 4 municipis per tenir aigua desalada a dia d'avui, perquè tots volem posar aigua desalada al 100%. Has comentado que Santa Eulàlia había comprado los... Pues menos mal, porque para mejorar la gestión del agua, porque un privado al final es un privado, tienes que comprar esas infraestructuras, modernizarlas, regularizarlas y tener un control sobre ellas. Quiero decir, es la tendencia. Históricamente los distribuidores... Pero a mí me sorprendió el dinero que claro, por el cual estaban compras ese derecho, al final el precio lo marca el mercado. No, el derecho a explotar un recurso público. El derecho a las canalizaciones que llegan a los aguas. Eso ha pasado en San José, por ejemplo. También era de un privado, se compró y se municipaliza. Al final se llama municipalizar. Y es algo que tenemos que tender para una correcta gestión. Por tanto, tengamos claro que ahora mismo todos los municipios de Eivissa lo que hacen es, siempre que pueden, 100% agua desalada. Si tienes capacidad de 100%, perfecto. Santa Eulàlia tiene capacidad, pero San Carlos ahora empieza a llegar, cada vez tiene más. Entonces, bueno, y el tema de la salmuera, sí que es cierto que es mucho más importante parar la intrusión marina que el tema de salmuera. La salmuera sí que es verdad que eso lo vemos. Ha preguntado antes cómo se hacía, se mete unos sensores donde mira la conductividad y ves los picos de cuando vierten. Eso se ha hecho en Eivissa, se ha instalado sensórica por todo, de ahí se ha detectado dónde hay que actuar en la obra y se han detectado algunas intrusiones de salmuera que también se ha hecho el procedimiento pertinente para que dejen de tirarla allí. Pero lo gordo de verdad es el alcantarillado, alguien por aquí lo ha dicho antes, era el patito feo de la gestión del agua, porque nadie le hacía ni caso. Ahora sí, porque tenemos que cerrar el ciclo. Ahora necesitamos que el alcantarillado esté como toca, que es al revés que el agua normal. El agua normal escapa, el alcantarillado se nos mete. Que no se nos meta el agua para llegar a la depuradora y que la depuradora, el agua que sale, la podamos reutilizar y cerrar el ciclo. Ahora mismo es el gran reto, creo, el cerrar el ciclo del agua. I a Vila, per exemple, s'ha aconseguit la separació de pluvials, s'està treballant en separar les pluvials de les residuals? Això vendrà... Ara mateix, a Eivissa no tenim ni un 40% de separativa. No arribam, és a dir, hi ha xarxa unitària. Pluviales i alcantarillado va al mismo sitio. En el nou contracte hi ha 50 obres obligatòries, de les quals moltíssimes, 15 o 20, són fer xarxes noves de residuals i separativa pluvials. Però és que després tindrem 2 milions d'anys per anar fent això. I serà una de les prioritats. A part de buscar fugas, és a dir, optimitzar rendimientos que se le presupone, això ha de fer tots els serveis. Tots els serveis no hem de deixar caure ni una gota, però després tenim la part que el barranc estigui com toca perquè arribi la depuradora com toca.
Senyor Díaz, entre sotos, introduïa un tema molt interessant que jo l'havia llegit alguna volta i sé que en sus polítics és difícil, però els hi vaig intentar fer una pregunta de sí o no. Jo sé que és complicat, eh? El Consell hauria d'assumir les competències que té actualment el govern balear en matèria de gestió dels nostres recursos hídrics? Senyor Torres, sí o no? Nosaltres hem demanat, ja de fet ho hem demanat en el ple del Consell, hem presentat diverses mocions demanant que ens transfereixin la gestió de l'aigua. És més, el senyor Vicent Marí, una de les seves promeses en campanya, d'aquelles que queden en promeses, va dir que faria una agència insular de l'aigua i que demanaria la transferència de les competències. Han passat 7 anys i estem encara esperant. Per suposat que crec que això ens ajudaria a poder controlar i a gestionar millor l'aigua. També ens ajudaria molt, i això antes se m'havia passat i crec que és important dir-ho, que es controli la inspecció dels pous il·legals. Aquesta és una proposta que nosaltres vam presentar en un ple del Consell i el PP reiteradament a totes les bandes ens ha votat en contra. No volen tancar els pous il·legals. I jo, ara la gent que ens està veient, li demano que pensin una mica per què el PP no vol tancar els pous il·legals. Per què no hem de voler tancar? Per què no volen tancar els pous il·legals? Perquè han votat en contra de la proposta. Jo ho tenc claríssim, perquè molts d'aquests pous és d'on treuen l'aigua i molts d'aquests pous il·legals també és de gent que potser no interessa tocar-los. Però estàs dient que els pous il·legals són els que donen aigua al municipi. Això no té cap ni peus. Per què no? Però és que no sé que no puguin tenir pous il·legals. Vostè me pot dir que tots els pous que se treu aigua i que van i se subministra aigua aquí a Eivissa de tots els municipis, tots són legals? Els pous de serveis municipals, com no siguin legals, malament no hi ha ningú que estigui connectat a ningú pou il·legal. Els pous municipals de serveis municipals d'aigua, si tenen un pou il·legal, malament nam. L'administració és el primer que... I jo, els serveis que conec, no tenen cap pou que sigui il·legal. Ara que li tinc aquí a vostè, també m'agradaria. Me pot dir vostè per què estan en contra de tancar els pous il·legals? Però que això no té sentit. Com anem a estar en contra d'una il·legalitat. Una cosa és que la moció que presentis tingui moltes coses en si. De fet, sabeu que hi ha el projecte de censuritzar tots els pous, tots, de la illa, això és un projecte que està duent endavant a Bacua, per controlar aquestes extraccions, perquè el problema que tenim aquí és que històricament... Com arribar a ells? Històricament demanaven una llicència de geotèrmia, que és l'excusa que s'usa avui en dia, i després l'usaves per regar grans villas. Això s'ha agafat el toro per los cuernos i el que estan fent és la sensòrica de tots els pous i veure quin cabal es treuen i així poder fer que aquestes coses facin de manera legal. El problema que estan trobant moltes vegades és tocar la porta entre... És que jo crec que és essencial poder tenir, primer, inspeccionar, llavors controlar i llavors sancionar. Igual que el que no és lògic, i la gent de resident de Sevilla tampoc entenen, és quan llavors surten notícies a la premsa de que Planam es creués en aigua potable. O sigui, això algú és responsable, i ara mateix els responsables són vostès que governen en els 5 ajuntaments i estan planant els creuers amb aigua potable, mentre els residents tenen talls d'aigua, tenen restriccions i tenen problemes de salinitat en l'aigua que arriba per la gent. Amb aigua no potable no se'ls omplirà. D'aigua potable no se n'omplirà. Amb aigua no potable no s'omplirà. La història és que hi ha alguns creuers que no tenen capacitat de producció d'aigua, és cert, i se'ls dona aigua d'una xarxa normal tenint en compte la seva dotació. Això, fins aquí és el que conec jo, però, òbviament, els ja te da serveis. Els ja te da serveis, on creu no. Diu, aigua potable, que li posam aigua residual perquè es dutxin i es feien les mans. Igual, en vez de donar-li aigua de pou, que s'està traient, li donar aigua de salada. Bueno, llavors li passaré el titular. L'any passat hi havia els camions, jo això me'n record, però això s'ha acabat. No se li dona aigua de pou en els creuers. És a dir, sí que és veritat que el que indica el senyor Torres va ser una notícia que vàrem veure l'any passat que ens va impressionar, jo penso que a tots molt, i era que en ple estiu els creuers s'estaven abastint d'aigua dels nostres aqüífers. En prealerta. Efectivament, en prealerta per sequera. Vostè diu que això ara, a dia d'avui, s'ha acabat. Ja només s'abasteixen d'aigua desalada, entenc, de la xarxa municipal. Vale. Senyora Maiques. Respecte a la pregunta. Exactament, li anava a preguntar això. Ja sé que, com he començat dient, sé que en sus polítics és difícil. Ja. Bueno, jo m'agradaria dir una cosa sobre el que estaven dient dels pous il·legals, que realment jo diria més que pous il·legals, pous descontrolats. Per què? Perquè, en realitat, tant els legals com els il·legals estaven
estaven descontrolats, en el sentit de que, encara que tingués la llicència de POU, ningú venia a veure quin consum estaves fent d'aquesta aigua. Ara, avui en dia, gràcies a la tecnologia, poden arribar a veure això. Però, mentrestant, durant tots aquests anys, no s'ha fet absolutament res i s'ha estat gastant. Bueno, això respecte al que estaven dient. I respecte a si haurien d'assumir les competències, sí, s'hauria d'assumir. Des de Mallorca no donen abast, està claríssim. I jo crec que podrien fer una molt bona feina i una millor feina també amb Aliança per a l'Aigua. Veig que tots pràcticament estan d'acord en que Eivissa assumeixi la competència en la gestió de recursos hídrics. Senyor Grivet, en nom del Partit Popular, també estan d'acord en que Eivissa siga el que gestioni la seva pròpia aigua? No puc dir passapalabra d'aquesta. A veure, tot això hi ha que estudiar-ho molt bé. Tot té els seus pros i els seus contres. És a dir, al final traspassar competències s'ha de fer bé. I no pot passar competències sense sous ni sense mitjans. És a dir, si et dic que sí, després no donen ni mitjans ni sous, és un no. Mireu el desastre que va ser la transferència de costes de Madrid a Balears. Van ser 2 anys, encara estem sofrint les conseqüències d'això. Potser a Madrid eren 20 persones i donen les competències sense res, sense cap recurs. Per tant, això és una cosa que s'ha d'estudiar molt bé. Al final hem de mirar pros i contres i veure el que és millor per a nosaltres aquí. En teoria, la llei diu que cada conca ha d'estar gestionada per l'administració d'aquella conca. I Eivissa és una conca tota sola, no és conca balear. Per tant, si ens mirem, si som així papistes, doncs hauria de ser així. Ara, hi ha que estudiar-ho molt bé, pros i contres. El senyor Tur també posava com a focus el tema de la depuració, de treballar en la xarxa de clavegram perquè no s'infiltri aigua salada i, per tant, l'aigua que es depura no es perdi, sinó que es pugui reutilitzar des dels seus diferents punts de vista polítics. Què s'ha de fer, quines mesures i en què es poden comprometre, perquè el problema el tenim damunt la taula. Quines són les solucions? El problema es que la solución es carísima. Es decir, vamos a ver, estamos hablando de un procedimiento de revisión de toda la zona de alcantarillado para poder verificar en qué puntos es donde se producen las infiltraciones. Está claro que estamos hablando de muchísimos millones de euros. Si poco a poco, si los ayuntamientos son capaces de asumir semejante coste, pues mira, bienvenido sea porque tengan dinero. Pero si no lo tienen, ¿qué se tiene que hacer? Jo crec que és un tema de prioritats. Claro. Si per tu com a Ajuntament és una prioritat el tema de l'aigua. Claro. Entonces, on tens que invertir? Santa Eulàlia, la seva prioritat en un moment determinat va ser l'ampliació del Palau de Congressos, on fotrem allí un fotimer de milions. Pues a lo millor la prioritat ha de ser millorar el tema d'esclavaran o millorar la xarxa d'aigua potable. Ells tenen un model, nosaltres tenim un altre model i unes altres prioritats. No és tan car, no du tant de temps, ho ha parlat antes el senyor Grivet, hi ha un tema de sensors que detecten on se verteixen la salmorra i és fàcil de controlar i poder detectar qui són i poder-los sancionar, i les fugues, les infiltracions d'aigua marina també ara mateix tenim tecnologia suficient per detectar-ho, i si volem i tenim intenció de veritat de solucionar el problema de l'aigua, que no sigui aigua salada la que arribi a la depuradora i no se pugui reutilitzar, fer inversions per solucionar-ho. I això ni és complicat, ni és tan a llarg plaç, ni és una inversió tan grossa si tenim prioritat. És voluntat política. Una de les altres coses que introduïen Rafael i que m'han semblat molt interessants ha estat la qüestió d'aquestes ordenances municipals que poden limitar el consum d'aigua en els grans consumidors com són els establiments turístics. Jo els vull preguntar si estan a favor de els diferents ajuntaments implantar, perquè la veritat és que desconec quins ajuntaments tenen aquesta ordenança i quins no. Senyor Díaz Entre Sotos, bueno, yo entiendo que, vamos a ver, que la ordenanza depende de lo que diga la ordenanza. Es decir, las ordenanzas tienen que ser coherentes. Es decir, es evidente que un hotel que tiene una capacidad determinada tiene que tener unos estándares de consumo equivalentes a la normalidad de esa ocupación. Si un exceso de ocupación, pues evidentemente se puede tomar alguna medida que coarte la posibilidad del consumo de un exceso de agua que esté provocando, pues oye, esto es una dilapidación del agua, no puede ser, ¿no? Pero bueno, pero realmente yo creo que este es un problema que no es todavía el más importante. El más importante es la pérdida de agua por la red de distribución, sí. Que ese es yo creo que es donde hay que poner el foco de verdad. No en esto.
A Vila la tenim preparada. No sap, és molt pareguda a Santa Eulàlia. De fet, l'hem treballat tots amb Aliança d'Aigües, que de tots els municipis mos ha assessorat i mos ha ajudat. Hi ha algun municipi més que ja la tenga? Nosaltres, ara, Santa Eulàlia segur. Els altres deuen estar a punt. Eivissa la té, no l'ha publicat perquè estem esperant a la nova contracta. És a dir, no volíem desvirtuar el concurs, però això el que dius, el que diu el senyor Entre Sotos són les dotacions. Si tu tens 250 litros habitante dia o places hoteleres, si et passes, estrangula. Això és com el wifi, com les dades antigament, no? Si et passaves de megas, et baixava la velocitat, però això és igual. No els deixes sin agua, perquè necessites lo básico, però sí que estrangules. Idò, se mos acaba el temps, però com sempre m'agradaria que acabàssim en el nostre titular. Segur que el tenen ja pensat durant aquesta mitja hora de debat i si no, els hi demano que improvisin. Senyor Torres, començ per vostè, titular. Tenim que conscienciar-nos del problema que tenim, un problema molt greu que tenim així ja, en el tema de l'aigua, i ser conscients entre tots de les mesures que tenim que prendre per solucionar-ho. Molt bé, senyora Maicas. Les ordenances municipals, com ha dit en Rafa, són imprescindibles perquè comencem també a canviar els mals usos de l'aigua. Per tant, crec que aquí la pressió social és imprescindible. Hem de començar a reclamar a les institucions que facin aquestes ordenances. Miri, la senyora Díaz de Sotos lo dic jo. En lloc de prioridad nacional, prioridad insular. Prioridad insular es prioridad nacional. Es prioridad nacional. Porque estamos todos encima de un gran acuífero y es lo mismo que es la prioridad nacional. En otros lugares lo mismo. Hay que recuperar los acuíferos. Los acuíferos tienen que estar recuperados, cueste lo que cueste. Senyor Grive. Hem de tancar el cicle de l'aigua i una aigua mal depurada no pot anar a la mà i una aigua ben depurada no hauria d'anar a la mà. Molt bé. I de moltíssimes gràcies a tots. Senyor Torres, del Partit Socialista, senyora Maicas, d'Unides Podem, senyor Díaz d'Entre Sotos, de Vox, senyor Grivé, gràcies per acompanyar-nos en nom del Partit Popular i, per descomptat, moltes gràcies a tots vostès per haver-nos acompanyat amb aquest retat de dimecres, que ja fa calor, però s'està molt bé, fresquets, en el sofà, ben el BNP i aprenent i coneguent les opinions dels nostres diferents polítics. Gràcies moltes també als nostres realitzadors, en Dani Tur, en Vicent Montserrat i també la inestimable feina que fan tant en Marc com en Camil. Els esperam la setmana que ve amb un nou tema, debat i amb un nou convidat. Que siguin molt feliços i estiguin fresquets.